retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Altre aspecte a tindre en compte és el procés de plantació, sembra directa o indirecta. Cada varietat té les seues peculiaritats. El més important és respectar el producte i donar a cada cultiu allò que necessita. A l'Estació Experimental Agrària de Carcaixent treballen per enriquir el coneixement als nostres camps, ja siga de manera directa, sembrant el producte a l'ubicació final, com és el cas de la Carlota, o bé de manera indirecta, com l'encisam, sembrant el producte primer per a que germine i després trasplantar-lo al camp. A Carcaixent tenen molt familiaritzat cada procés de creixement, per això estan a l'avantguarda de la conservació de les nostres varietats tradicionals. Fernando Morós és l'actual responsable del projecte. Ens interessa la llavor, evidentment, però ens interessa la història que té la llavor, ens interessa el seu historial agronòmic. El següent pas és fer un test en camp. Ja tinguem la llavor, ja tinguem l'entrevista, una entrevista que s'ha fet seguint també uns patrons objectius per a que ell diga realment de lo que pensa de les llavors. Una vegada tinguem aquesta llavor, la fiquem en camp. Allò ideal seria ficar-la en diferents parts del territori, no només en Carcaixent. Un treball que, tant de bo, es mantinga en el temps i puga recollir molts bons resultats. La seva sort serà la sort de la nostra agricultura.